Amb xiulets, la coordinadora per la salvaguarda del Montseny ha rebut les autoritats que avui celebraven els 100 anys que el massís del Montseny està protegit com a parc natural. Ja fa uns mesos que protesten pel projecte per asfaltar un dels camins que voregen el naixement del riu Tordera. Les obres d'aquesta carretera estan pendents d'uns estudis mediambientals que, segons els que es diguin, es faran. Jo crec que tothom té dret a expressar la seva manera d'entendre la protecció i de parlar el que sigui, i jo mateix estic obert a parlar. Polèmiques a banda, l'acte s'ha celebrat que aquest dimecres la UNESCO va aprovar ampliar l'espai de protecció de la Reserva de la Biosfera del Montseny, que dobla la superfície respecte a la que es va aprovar el 1978 i integra 17 dels 18 municipis que formen part del parc. Poder gaudir d'aquest espai protegit i de medi natural, avui en dia doncs, el turisme són productes que està reclamant arreu, i per tant posem en valor tant les comarques de Barcelona com les comarques de Girona. A l'acte s'ha volgut fer memòria del pas fa 100 anys en què el massís passava a ser un espai protegit i d'estiueig per la gent de Barcelona. El 1914 s'hi instal·lava el primer hotel a Santa Fe del Montseny.